Paula. Paula. Em dic Eric i tinc 9 anys. Eric, per favor. Mira, un ocell amb cua. El producte Regalets inclou una sèrie de caixetes i adhesius que permeten personalitzar cada una d'elles. La caixa del pare, la de la mare, la del germà o la de la germana. Aquestes caixetes estaran repartides pel menjador per tal de suggerir el petit regal quotidià entre els membres més pròxims de la família. Aquesta proposta busca promoure l'iniciativa de pares i fills per pensar de forma creativa els uns en els altres, a la vegada que persegueix estimular els nens a l'educació en l'art de donar i no tan sols en el de rebre, l'educació d'estimar i no tan sols en la de ser estimat, i l'educació en estar atent a les necessitats dels pares i al seu estat emocional. La família ninot es relaciona amb l'expressió del vincle familiar en forma de joc infantil. El producte consisteix en un joc de ninots blancs i rotuladors. El nen pintarà els diferents ninots de manera que els pugui identificar amb els membres de la família. Així, sempre els tindrà entre les seves mans per jugar amb ells. A través del joc, el nen podrà interpretar els rols diaris de tots ells. Jugarà a ser pare, jugarà a ser mare, jugarà a ser germana i jugarà a ser ell mateix. Fet que l'ajudarà a comprendre els diferents jocs d'acció i interacció que es produeixen en el si de l'unitat familiar, a la vegada que l'acompanyaran en silenci en els seus moments de soledat. Ja està! A casa és el que... A casa és la mama i a casa és el papa i aquest és el Raül. No, aquesta és la mama, aquest és el papa, aquest és el Raül i aquesta és el gà. La família ninot col·laborarà en la satisfacció de la seguretat emocional del nen. El somriure dels pares treballarà en la relació pares-nadó. Els nadons són molt sensibles a l'olfacte i viuen en un etern moment present. Aquesta realitat no es deixa entendre que la mare tornarà aviat després de deixar-lo sol un moment. El somriure dels pares és una tela elàstica semitransparent en forma de somriure. En el seu interior, la mare hi posarà roba seva. D'aquesta manera, la bossa es convertirà en un ninot més que acompanyarà el nadó a través de l'olfacte en aquests instants de soledat. Aquest producte, doncs, serà el que la psiquiatria infantil denomina com a objecte de transició. El Puja i Parla és un podi revestit de gespa artificial que es convertirà en un moble més de la casa. Romandrà atractiu i silenciós fins que algú s'hi pugi al damunt i es dirigeixi a la resta de la família. Precisament perquè... El
Posar i Parla busca la impulsió del diàleg simpàtic i distès dins l'unitat familiar. Hola! Hola, em dic Carlota i tinc 9 anys. Pots dolor? Es fixa en aquells moments en què pares i fills es troben separats per la distància física. Aquests moments són bons i necessaris, però per ser acceptats de manera adequada per part del fill, aquest ha de saber amb certesa que aquests moments de separació són transitoris i que es tornaran a retrobar amb els seus pares en un període de temps concret i limitat. Els pots dolor? Són objectes de transició que acompanyaran el nen en aquesta soledat. El nen conservarà un petit pot de vidre amb la fragància dels seus pares i, en sentir-se sol, podrà obrir l'envàs i la fragància familiar l'acompanyarà i alliberarà de la seva angoixa. Oh. Nasi, ensenya'm les fotos aquella, amb la càmera que t'he deixat. Aquesta què és? La Carla. La Carla. El producte és una càmera Polaroid que el pare o la mare, quan hagin de sortir de viatge uns dies, li donaran els petits de la casa perquè facin un reportatge de cada un dels dies que passaran separats. L'objectiu de la supercàmera és establir un diàleg entre pares i fills sobre els dies que no s'han vist. Què és aquesta? Bueno, aquesta és artística. Ensenyem una altra. Hombre, aquest qui és? Amarc. Que tenia fred. Va, ensenya. Va, posa aquí. Iep. I aquesta? La casa. I aquesta? Aquest qui és? La Carla fent un dibuix. Aquesta qui te l'ha fet? Jo. Tu mateix? Sí. Vinga. Ep, i aquest qui és? Tu. El rei de la casa. Oh! Molt bé, molt bé, molt bé. Moltes tancades fantàstiques. I quants anys tens, Marçal? 3. I com es diu la mama? La Torina. Ah, val. I tu qui ets? El Marçal. Marçal. Jo soc la Tonina. El cordó umbilical és l'expressió física del vincle familiar. El producte consisteix en un elàstic que uneix a través dels seus extrems a la mare amb el seu fill. L'elàstic és intercanviable, de manera que pot ser col·locat o retirat i s'ha interpretat d'aquesta manera com a joc. Vale, vale, gràcies. Mare i fill poden jugar amb el vincle emocional abstracte que els fa ser especials l'un per l'altre. El cordó umbilical ensenyarà als nens de la casa el vincle permanent que es relaciona amb la seva mare, des d'un punt de vista lúdic i de respecte mutu. Posar-se el cordó suposa un moment de joc íntim entre la mare i el fill que busca la revalorització del sentiment d'integració en el nucli familiar. Aquest projecte és una col·lecció de plats amb inscripcions i suggerències escrites a la base. Aquestes frases proposen un diàleg entre els membres de la família durant l'àpat. D'aquesta manera es promou el vincle familiar.
Com som d'alts, tracta els moments rituals en el si del nucli familiar i consisteix en una cinta mètrica autoadhesiva que es col·locaria en una de les parets de la vivenda. Els components de la família crearan entorn d'aquest objecte el ritual de medir-se els uns als altres. Les marques que quedaran sobre la paret faran explícit en la ment de pares i fills el vincle de pertanyença al nucli familiar, permetent així satisfer la necessitat intrínseca humana d'integració en un clan o grup social reduït. Els quadres pissarra tracten la diferenciació entre el món adult i l'infantil. El producte consta d'una sèrie de pissarres de diferents dimensions que seran utilitzades com a quadres decoratius per a la llar. Sovint, els petits de la casa es senten desplaçats del món adult pel simple fet de ser nens. Aquest producte donarà als més petits de la casa la responsabilitat de decorar les parets del món adult. Una miqueta més cap a l'alt. No, una miqueta més cap a baix. Vaja, una miqueta més cap a la dreta. Otorgar aquesta responsabilitat per part dels progenitors a través del joc permet que el nen entengui que es confia en ell. Alhora, que es veurà a si mateix com a peça important de la unitat familiar. Aquesta? Sí. Vale.